Les animetes de les dents. Un conte de contes en valencià. Laia es queixava a sa mare perquè encara no li havia caigut cap dent. La seva amiga Adriana ja en portava 3 i es veu que hi ha algú que va per les nits a emportar-se-les i deixa al seu lloc una monedeta de 2 euros. Adriana s'estava fent rica i ella res, encara estava amb totes les dents a la boca. Mentrestant, a la seva boca, Dèlia, la dent, comentava amb Dani, la dent, com de bo estava l'entrepà de pernil que acabaven de menjar-se per esmorzar. Amb oliet del bo. I és que Dèlia, Dani i la seva resta de companyes dents estaven encantades a la boca de Laia. Laia era professional de rentar-se les dents. S'estava sempre els 2 minuts de rigor i els feia cosquenelles per dalt i per baix i per un costat i per l'altre i després els donava un bon banyet de flúor de maduixa que a Dani no li agradava molt perquè picava una miqueta, però a Dèlia li encantava. I així quedaven totes les dents ben lluentes i fresquetes. Tenien molta sort amb Laia, aquelles dents. Un matí, la mare de Laia estava preparant-li el got de llet quan de sobte va sentir cridar «Mare!». Sa mare va anar corrents a veure què li havia passat a la seva filla i se la va trobar, assentada al llit amb un somriure que li plenava la cara. «Se'm mou una dent!». Sa mare va riure i va escamar a la filla mig en broma. «Quin ensurt m'havies donat, Laia, filla meua! Ala, va, vés a desdejunar, que farem tard a l'escola». Dèlia, que s'havia despertat també del crit de Laia, va notar com Dani, que encara dormia, oscil·lava lleugerament amb les espentes de llengua que li feia Laia. «Ai, no», va pensar. «Dani, psst, Dani», Què passa? va dir Dani encara mig adormit. «Que et mous?» Ai, no. va dir Dani. Laia li va demanar a sa mare que li posara per esmorzar alguna cosa ben dura o ben cruixent. Rosegons, torró del dur, xocolate... «Calla, calla», va dir sa mare. «Tens un entrepà ben bo a la motxilla. Esta vesprada, si et portes bé, et portaré rosquilletes per a berenar, va». Dèlia i Dani estaven que no estaven. Ai, Dèlia, i ara què faig? Jo no me'n vull anar. Ni jo vull que te'n vagis. Mira, tu agafa't ben fort, enganxa la teua arrel a la meua i cada vegada que Laia es pente amb la llengua, nosaltres fem força. No patisques que no et deixarà anar. I mare meua, com es pentava Laia amb la llengua. Aquell dia, Dèlia i Dani van fer molta força, però quan va caure la nit i Laia va deixar d'espentar, havien aconseguit que Dani seguira al seu lloc. Laia era roncadoreta i quan es quedava fregida se li obria la boca i les dents podien prendre la fresca i comptar les estreles fluorescents que hi havia enganxades al sostre de l'habitació. Amb tant d'esforç com havien fet Dèlia i Dani, estaven a punt de dormir-se, quan de sobte van veure una estrela que brillava més que les altres i que es movia i que... Ai, espera, això no és una estrela, I això què és? va dir Dani. Un pardal? Com va ser un pardal si brilla? Però té plomes. Un angelet? Com va ser un angelet? És blau. Hola, sóc una animeta, va dir la cosa brillant. Una animeta de les dents. I això què és? Quan una dent es cau, venim les animetes i ens les emportem i li deixem a la xiqueta o xiquet una monedeta de recanvi. Ah, bé, però ací no s'ha caigut cap dent. Així que no tens faena per ací, animeta, ja te'n pots anar, va dir Dèlia. Segons el meu càlcul, Dani està a punt de caure's. Dani porta tota la vida esperant este moment. Serem tan bons amics, va dir l'animeta emocionada. T'agradarà tant el país de les dents? Tinc una casa molt gran, amb un pati per a jugar i podràs fer noves amigues dents. No, jo no m'he caigut ni en caure. Gràcies per l'oferiment, però no, em queda així. Ja ho has sentit, animeta? Que es queda? Ja te'n pots anar. L'animeta es va posar ben trista i se'n va anar. Al matí següent, Dani es movia encara més. A la nit s'havien relaxat i Laia havia seguit espentant en somnis de tantes ganes que tenia de quedar-se mellada. Ai, Dani, que et mous més! Agafa't ben fort! El dia es va fer llarg. Dani i Dèlia estaven esgotats, però van aconseguir arribar a la nit sense cap baixa.
Quan les llums es van apagar, la boca de Laia es va obrir i el seu ronquit va començar, l'Animeta va tornar a aparèixer. Hola! Què fas per ací, Animeta? Ja t'hem dit que si no tens res a fer. Ja ho sé que m'heu dit, però és que sí, he de replegar a Dani. És la dent que m'ha sigut assignada. Dani, t'he estat observant tot este temps. Eres una dent molt guai i crec que seríem superbons amics, de veritat. No t'estàs cansant de fer tanta força per a no caure? La veritat és que Dani estava prou cansat i una mica marejat de tant de moviment. Però és que jo estic molt a gust ací, a la boca de l'Aia, amb la meua amiga Dèlia. Ho entenc i és normal. Laia és una xiqueta molt especial i portes amb Dèlia tota la vida. Tens molta sort de la vida que tens, però és hora de donar un pas endavant i fer lloc per a coses noves. Laia està creixent i necessita que deixes espai per a les seues dents de fadrina. I si resulta que no m'agraden les coses noves? I si resulta que sí que t'agraden? I Dèlia? Dèlia també vindrà. Jo també aniré. Ara no, però no tardaràs. I Dani estarà al país de les dents esperant-te. I l'Aia? Laia no vindrà, però des del país de les dents podràs veure com va fent-se fadrina i les coses que li passen. Laia va pegar un ronquit i va tancar la boca. L'Animeta des de fora va continuar. Bé, està a punt de fer-se de dia ja. Pensa en el que t'he dit, Dani. Al país de les dents tenim moltes ganes de que vingues. Ja t'hem preparat la benvinguda i tot. En fi, me'n vaig. Que tingueu bon dia. Al matí següent, Dani es movia moltíssim. Pareixia que només estava agafat ja per un filet. Dèlia estava més callada que de normal. Què penses, Dèlia? Ai, Dani, crec que l'Animeta té raó. Caure és el nostre següent pas. I, sincerament, això del país de les dents no sona malament. Sempre he volgut viure en un espai més gran i tindre un pati. Tu creus? Sí, igual no està malament. Que així estiguem molt bé no vol dir que en un altre lloc no puguem estar igual de bé o millor. Ja, però et trobaré a faltar. I jo, Dani, però serà només una estoneta. Pront ens retrobarem. I a més així, tocarem el trosset d'entrepa de pernil. Va riure Dèlia. Laia estava un poc impacient ja. Tenia moltes ganes que se li caiguera la dent, així que sa mare li havia posat 2 rosegons per a desdejunar. Laia, si amb això no se't cau la dent, ja no sé. Pareix que està molt a gust i no se'n vol anar, va riure sa mare. Estàs preparat? Així ve el rosegó, Dani. Dani va fer que sí amb el cap. Va deixar anar l'arrel de Dèlia i quan Laia va pegar un mos ben fort al rosegó, es va deixar anar. Adeu, company, gaudeix de l'aventura i ens veiem prompte, va dir Dèlia. La dent! Mare, mare, la dent, per fi, per fi! Molt bé, ja era hora, visca el rosegó! Ala, va, ara l'hem de guardar en un sobret i esta nit la deixarem baix del coixí, per a que vinga una animeta de les dents i se l'emporte. I em deixarà una monedeta? Jo crec que sí, la dent està ben neta i cuidada, així que supose que sí, esta nit veurem. A la nit, Laia roncava i Dèlia mirava les estrelles sense el seu amic. Una mica trista, però contenta també, de pensar que venien coses noves i emocionants. L'Animeta va aparèixer i va anar a saludar a Dèlia. Hola, Animeta, ens has convençut, eh? Dani t'espera en un sobret baix del llit. Ai, quina alegria! Porta la monedeta, sí? Quines ganes que tinc d'ensenyar-li a Dani el país de les dents. Li agradarà tant. Cuida'l molt, val? I tant. Les animetes cuidem moltíssim de les nostres dents. Són les nostres amigues de per vida. Ens veiem prompte, Dèlia. L'Animeta es va posar baix del coixí amb tanta gràcia que Laia no va notar res en absolut. Hola, Dani, Hola, Animeta. va dir Dani amb un somriure. Estàs preparat? Tinc una miqueta de por. No et preocupes, jo estaré sempre al teu costat i si en algun moment alguna cosa et preocupa, junts trobarem una solució. Val, aleshores estic preparat. L'Animeta va aplaudir d'emoció, va deixar la monedeta baix del coixí i va abraçar a Dani amb tanta força que se li va caure una de les seves boniques plomes blaves. Anem-nos-en. Animeta, que et deixes una ploma. Ah, sí, de vegades passa. No et preocupes, així Laia sabrà que he vingut. Encara no havien tocat les 7 del matí que Laia es va despertar emocionada. Mare, mare, una ploma!
ploma i una moneda, mare, que ha vingut l'animeta! Uau, quina ploma més bonica! Feia molts anys que no en veia cap igual. La guardarem de record? Sí! I què farem amb la moneda? La guardarem a la vidriola i quan em caiguen totes les dents seré rica. Val, Rockefeller, va riure sa mare. Aquell dia Dèlia estava contenta. Veure a l'Aia tan feliç valia la pena, sobretot perquè sabia que el seu amic estava descobrint coses noves i emocionants al País de les Dents i que prompte ella també podria viure noves aventures. I què passa amb Dani? Dani va anar a viure amb la família de la seva animeta a una casa molt gran amb pati al País de les Dents i, per descomptat, li va encantar. Va conèixer moltes altres dentetes com ell i molts quixals del seny que tenien moltes històries per contar. Un dia, mentre observava com l'Aia jugava a bàsquet al pati de l'escola, va sentir a la seva esquena una veu coneguda. S'ha de dir que la xiqueta li posa ganes a això de la piloteta. Dèlia! Va cridar Dani amb alegria i la va abraçar amb força. Vinga, va, ensenya'm tot això, que tinc ganes de veure-ho tot. Això està fet, amiga. Les dues amigues dents estaven de nou juntes i a poc van anar retrobant-se amb les seues antigues companyes i tot i que estaven normalment molt ocupades jugant i passant-ho genial al País de les Dents, sempre trobaven una estoneta per veure com a la seva estimada Laia li passaven coses i es feia padrina. I com t'he contat, ja s'ha acabat!